posa el temps que es vol posar dintre. La pandèmia ha fet extremar les mesures higièniques que aprenem en el nostre dia a dia. A Fopar complementen la neteja dels vehicles amb un tractament d'ozó. El gas elimina les males olors del tabac, de la putrefacció d'aliments o de la humitat, per exemple, i també descompon els fongs, la matèria orgànica i els àcars, entre altres coses. Només són necessaris uns 20 minuts i té un cost de 10 euros. El servei ja portava operatiu uns anys, però ara viu un augment de la demanda. L'entitat ha doblat la maquinària per fer front a les necessitats. En tenia dues i n'ha comprat dues més. Una mica el boom és poder tenir les coses al màxim net possibles, no? I el tractament de l'ozó és com un complement més. En aquest cas, si tu neteges el cotxe, neteges els seients amb tapisseria, que el que fa és treure-li taques, males olors, els àcars que poden quedar de la pell, de la roba, el que fa l'ozó és acabar de netejar tot l'aire, tant dels circuits interiors del cotxe com el mateix aire intern que van deixant totes les partícules del cotxe. I després és això, és un complement a poder millorar la neteja que tinguis en aquest cas del vehicle. Els experts recomanen netejar el cotxe primer de la forma habitual, que a Fopar es fa manualment, arribant a vinils, estores, vidres i l'aspiració de l'interior del vehicle, i després fer aquest tractament ràpid, senzill i efectiu.